Roblox. Molt bona nit a tothom. Els hi presento la meva dona. Saluda, Nina. Havia sentit a dir que en aquest teatre només hi ha banquers i prostitutes, però has vist cap banquer? Oh, gai, això és la cosa més trista que he vist en ma vida. Ja, el mateix em va dir l'uròleg. Vaig haver d'explicar-li que mirava l'orifici equivocat. Oh, deixa-ho, gai. No veus que no els hi fa puta gràcia? A la Dol li va la marxa. Bé, això diuen els meus 8 germans. Però què dius? No, espera, tinc una cosa per tu, té reina. Què és això? Fes-me un petonet. Fes-me un petonet. Saps quin dia és avui? Oh, però com m'ha pogut passar per alt, gai? Avui és el dia de... Avui és el dia... Avui és el dia que et donen pel sac. Adéu! Doncs, sisplau, avui celebrem el nostre aniversari. Ah, vaja. D'això, jo també t'he comprat una... aquesta caixa de mistos. Què, t'agrada? No he tingut temps d'embolicar-la. Ostres, moltes gràcies, reina, però jo no fumo. Doncs per l'alè que tens, ningú no ho diria. Dol, no t'has recordat del nostre aniversari? Oh, com has pogut? Et detesto, Nina. Et deixo aquí. Bé, si el públic insisteix, torno. Gai. Què? No hi ha insistit ningú. Saps què? Que et deixo sola! A veure com t'ho fas sense mi! Bé, jo no sé acudits, però... Tinc això! Ei, és un mico amb platerets! Quina marxeta que té! És fantàstic! Tant de bo el ventríloc no torni mai més! Oh, gràcies! Moltes gràcies! Sí! Sí!